ha acabat aquesta final de la Lliga Top 8 de bàdminton i ho ha fet amb males notícies. Ha perdut el bàdminton Pitius, tot i guanyar avui per 4-3. No ha pogut fer bona aquesta victòria, perquè recordem el partit d'anada va perdre també per 4-3 a Oviedo, i amb aquest empat a 7 victòries per cada un s'havia de decidir per la diferència de sets, i aquesta ha estat millor per l'Oviedo. Tot just ara fa uns instants els jugadors han celebrat damunt la pista, jugadors del conjunt asturià, aquesta victòria després d'un partit que se li havia posat molt de cara. Pitius ha guanyat els 3 primers partits, els 3 dobles, s'havia posat 3-0, recordem, havia de remuntar, com dèiem, un 4-3 del partit d'anada. Després els primers individuals ha perdut el femení, ha guanyat Álvaro Vázquez, el masculí es posava 4-1, estava només una victòria, però els 2 darrers individuals els ha perdut també Laura Primo i Alejandro Alcalá, tancant aquesta victòria per 4-3, una victòria amarga, una victòria que no serveix al Pitius per guanyar el que hagués estat el primer títol de la història de l'esport d'equip de les Illes Pitius. Segurament, si Carolina Marín hagués pogut jugar avui aquí amb el seu club, amb el bàdminton Pitius, hagués pogut treure algun dels 2 partits femenins individuals que li han acabat costant el títol. Hauran d'esperar com a mínim un any més, per això per dur la copa que ara mateix s'entregarà a les vitrines d'aquest bàdminton Pitius.